M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre, pegolins, pegolines i oients de tot el món. Us done la benvinguda a Va de Vie, el micro-espai de Radio Pego dedicat al binatural. El passat 1 de juliol, convidat per el meu amic Hilarion de Sopla Levante, vaig anar fins a Alacant, als locals de la denominació d'origen protegida Alacant, per a participar en la jordana dels raïms minoritaris i tradicionals de la nostra província. És un projecte col·laboratiu molt interessant que busca preservar la diversitat genètica acumulada durant segles en el cultiu de la vinya. El projecte està impulsat pels serveis de viticultura i enologia de la Conselleria d'Agricultura, el Servei de Sanitat Vegetal, la Universitat Politècnica de València, els serveis de transferència tecnològica, els serveis de producció ecològica i alguns col·laboradors externs. El treball consisteix a localitzar les parcel·les on encara sobreviuen aquestes varietats antigues, identificar-les, conservar-les i estudiar-les. També es preveu la creació d'un banc genètic de ceps i el traspàs de material vegetal als professionals del sector. En total, s'han identificat 100 varietats diferents, de les quals 75 són minoritàries i 25 presenten perfils genètics nous. Pel que fa als raïms negres, s'han registrat 14 varietats úniques: Arcos, Bonicaire, Cardeal, Carinyena, Côte de Xeragas, Ferrandeia, Forcallat Negre, Gonfaus, Macabeo Negre, Montalbana, Moravia, Moravia Agria, Moristel, Plantamula, Rojal i Valenci Negre. Entre els blancs hi ha 16 varietats igualment singulars: Alarige, Esclafageres, Forcallat Blanc, Morsi, Moscatel d'Estambul, Pardillo, Pedro Ximénez, Planta Fina, Planta Nova, Tortozon, Trepadell o Trapadell, Valenci Blanc, Verdil i Xarel·lo. I pel que fa als raïms de taula, la llista inclou Ameur o Ameur, Aledo Real, Cardinal, Clotet, Cor d'Àngel, Moscatell Roig, raïm de Sant Joel, raïm de Sant Joan, Roget i Rosetui. La pèrdua de diversitat varietal es deu sobretot a la filoxera, a les normatives excessives i també a la globalització del mercat del vi. Tot i així, avui hi ha un interès renovat en recuperar aquests raïms antics, tant per diferenciar-se com per adaptar-se millor al canvi climàtic. Durant la jordana es van fer diverses presentacions i a la fi van poder gaudir d'una degustació on vaig tindre el plaer de servir un vi de la carta de binatural, un trapadell de teulada de 2017 criat en bota de fusta. És un raïm molt poc comú que trobem sobretot a Alacant i també a Múrcia. Potser és l'únic vi natural monovarietal de trapadell que existeix. Elaborat sense sulfits i, per tant, no estabilitzat, continua evolucionant amb el temps i expressa tota la seva personalitat des del primer glop.
Aquest tipus d'esdeveniments són essencials perquè el sector del món vitivinícola es coneguen, intercanvien experiències i sapien què s'està fent al voltant de la vinya i del raïm a la nostra regió. Esperem que n'hi hagi molts més. Per acabar aquesta crònica, voldria compartir-vos algunes xifres recents publicades el 7 d'octubre per l'equip de l'aplicació Raisin que recull el sector del vi natural arreu del món. D'entrada, la progressió del vi ecològic és espectacular. Hem passat d'un 6% en 2010 a un 22% avui en dia. Però quan parlem de vi natural, les xifres encara són molt més modestes. A França, hi ha 1.536 cellers naturals sobre 75.510 explotacions vitícoles, és a dir, un poc més del 2% dels dominis. A Itàlia, amb 739 cellers naturals per a 30.000 explotacions, això representa aproximadament un 2,5%. I pel que fa a Espanya, hi estima que no hi ha encara dades precises. Això no impedeix que el vi natural hi siga cada vegada més present. De fet, Barcelona és ja una de les grans capitals mundials del vi bio, la quarta destinació del món per a beure-ne, amb 112 establiments registrats. Beure menys i beure millor. Salut i vi!